Pues Parc Sagunt és un espai empresarial de primera magnitud que, per la seva ubicació, situada en una encrucijada de camins, és un lloc d'excel·lència per a implantar indústria i implantar empreses logístiques que ens vindrà a reportar una millora de l'exportació, de la internacionalització i de la comercialització per a les empreses i l'activitat econòmica valenciana. Avui estem ací, pense que estem de celebració perquè després de 8 anys de paralització, de paràlisis de les obres de Parc Sagunt, per fi es reinicien les obres per a acabar i concloure la urbanització d'aquest espai empresarial que és emblemàtic i és un espai, una actuació industrial de primera magnitud a nivell europeu.